L'ésser humà sempre ha somiat en volar. I la tecnologia ha donat resposta a aquests somnis creant avions, helicòpters i avions d'aeromodelisme. I aquí és on entra Ozon, una empresa de nova creació que té per objectiu dotar la societat de vehicles aeris controlats a distància i que té la intenció de convertir-se en l'empresa número 1 en la producció d'aeromodels per poder canviar d'aquesta manera la concepció actual del sector. Tanmateix, quina és la filosofia d'Ozon? Els nostres productes estan fabricats amb la major quantitat possible de material reciclat per preservar, d'aquesta manera, la natura. Aquests productes seran segurs, fàcils i còmodes d'utilitzar per a l'usuari, i en la seva fabricació no s'emprarà ni mà d'obra infantil ni treballadors il·legals, però es fomentarà la integració laboral de persones amb minusvalies físiques o psíquiques i la de joves estudiants emprenedors. L'empresa vetllarà per produir dissenys innovadors i donarà resposta a les queixes i suggerències de clients i treballadors. Benvolguts a Ozon.